El Gordito havia interpretat moltíssimes vegades a Rodolfo de l'òpera La Bohème. Inclús havia tingut un embolic amorós amb una de les cantants que interpretaven a mi. La Bohème, deia, és una obra mestra que barreja comèdia i drama, amb una perfecta definició dels seus personatges i de les seves relacions i emocions, fins a arribar a una de les millors morts en òpera. Clar, si és que es pot dir que una mort és millor o pitjor. La Bohème no ens parla de grans personatges legendaris ni de grans històries. És, senzillament, la vida i el seu dia a dia. Un poeta, Rodolfo, i un pintor, Marcello, que sacrifiquen la seva vida per l'art amb les butxaques buides, però que passen pel davant els seus somnis que encara no s'han trencat. Dins d'aquests somnis hi ha dues dones. Mimi, una costurera fràgil, ingènua i una mica nyoia. I Musetta, una noia alegre, vital, descarada, enamorada de Marcello. Marcello i Musetta representen l'amor passional i explosiu i fa temps que no surten junts i es retroben la nit de Nadal. Ella, quan el veu, vol cridar la seva atenció i es posa a cantar i li diu: quan vaig soleta pel carrer, la gent es para i em mira. I la meva bellesa em mira de cap a peus. I assaboreixo l'anhel subtil que veig als seus ulls. I, així, l'olor del desig m'embolcalla tota i em sento viva, lleugera i feliç. I es dirigeix a Marcello i li diu: i tu? Tu que saps del que parlo i et desfàs per mi, ets capaç de fugir tan lluny? Conec la teva angoixa, sé el que estàs passant. No descobriré el teu secret, però saps, com jo, que mors d'amor per mi.